Em dic Josep Maria Camisans Bou i em dedico a la producció d'hortalissa i cereal en agricultura ecològica. Aquí estem a la finca Mas Serra Rica, que pertany al municipi de Vic. Jo vaig començar a dedicar-m'hi ja en agricultura ecològica a finals dels anys 70, primers dels 80. I em vaig ficar en l'agricultura ecològica o biològica perquè realment també veia que l'altre havia tocat sostre en tots els sectors. I al veure que això era una especificació nova del producte, vaig pensar que era un sector nou a obrir i que, per tant, hi havia moltes més possibilitats i la perspectiva era més àmplia. Vaig començar a fer hortalisses perquè amb menys superfície ja pots aconseguir unes produccions suficients com per viure. Però en quant a superfície, faig meitat i meitat cereal d'hivern i meitat horta, bàsicament per poder fer una rotació de conreus. Això ho collo per vendre aquí aquesta tarda. Després demà colliré pel mercat de demà passat. I d'aquesta manera, el que és de cosa de fulla, com és enciam, escarola, sempre la gent ho té al màxim de fresc. Mira, aquest espai és mixta, hi ha una part de magatzem i aquesta part és de botiga. I com podeu veure, la part de dalt és la fruita i la part de baix les verdures. La major part de les verdures són collites aquí i la fruita ve amb aval de producte ecològic de diferents parts de Catalunya i els clients que els hi ve bé de venir-me a comprar 3 tardes a la setmana es desplacen i tenen a la seva disposició. Jo vaig al Mercat de Vic dimarts i dissabtes i estic a la zona dels verdolers, a la plaça Major, al mig de tot el tros, i vaig tot l'any excepte gener i febrer. El mercat setmanal de Vic es remunta al segle XIX. En aquesta època el mercat ja tenia lloc a la mateixa plaça Major, un dels espais més emblemàtics i dinàmics de la ciutat. Cada dimarts i dissabte s'hi pot trobar parades de tot tipus, amb productes de la terra, flors, artesania o fins i tot aviram. El Mercat de Vic té fama i a més és una activitat que atrau molta gent, tant de la comarca com de fora, especialment el mercat de dissabtes. I la gent en general està començant a agafar consciència de buscar una cosa així i de buscar producte de proximitat i d'aquí la comarca. Llavors volia 6 carxofes. Què més? Des de fa uns quants anys que el tipus de client que tinc és ja bastant fixe, n'hi ha que són molt fidels, però puc dir que potser el 90% dels clients que venen a comprar són ja clients fixes. Des de petita soc molt biguetana i sempre vinc, i fins i tot a les parades, i ja tinc amigues de gent que han vingut ja de petits, i ara ja venen l'altra generació, vull dir, sempre m'ha agradat molt el Mercat de Vic. Què més? Tomacons. Sí. Mira, tinc bossa, Una bosseta? Sí. Ja està, això? Sí. És un productor proper perquè té l'hort aquí a la Guixa i el coneixem per experiència pròpia perquè hi passegem de vegades i a més tinc la confiança que no fa servir productes com pesticides i altres substàncies nocives. N'estic convençut, vaja. Què més? Ara volia un carbassó. Sí. Llavors també en tinc de verd, d'aquell allargat.
Potser posa'm dos d'aquells verds. Si voleu conèixer més productes, productors i mercats de compra pagès de Catalunya, podeu consultar el web www.gastroteca.cat. La más obesa del mercado.